Tarda d'avui és solidària. La solidaritat és una exigència de la nostra dignitat humana compartida i el deure de cada ésser humà. Per això estem aquí avui, aquesta tarda, totes i tots, cada un de nosaltres, estem fent solidaritat. El deure de cada ésser humà, com deia, d'acord amb les seves circumstàncies, sigui responsable cada ésser humà de ser-ho amb la resta. Per solidaritat, cadascú ha d'assumir les causes de l'altre fent-les causes pròpies. La responsabilitat de cuidar-nos els uns als altres té implicacions tant entre nosaltres i les comunitats deprimides del sud com entre les comunitats mateixes envers les altres. Suposa avantposar el nosaltres a la lògica miop de l'interès privat, renunciar personalment o sacrificar-nos pel bé col·lectiu i posar a disposició de la resta dels humans els recursos necessaris per millorar les condicions de vida que hi ha encara molt malmeses en les comunitats més desafavorides. I és això el que fa Mans Unides, i ho fa aquesta tarda també aquí. La situació que encara estem vivint per culpa de la pandèmia obliga aquesta entitat que avui organitza aquest acte a reforçar el compromís i la seva missió, perquè la fam al món és el reflex de la desigualtat encara evident, creixent en el nostre planeta, i és feina de totes i tots, tasca de totes i tots, complir amb aquesta solidaritat. Aquesta tarda fem cultura de la solidaritat aquí, cultura de la música, cultura de la poesia i també de la dansa, la que ens porta aquesta tarda al local del Blat de Gironella, el nou Esbart Sant Jordi. Thank you.
sajota de sa potada. N'hi ha que la balla bé, en però jo no la sé, perquè no la m'han mostrada, perquè no la m'han mostrada, sa potada, sa potada. Va't d'aquí 4 cèntims, compraran macarrons, un i mig de mongetes, dos i mig de ciurons, a sa plaça de si m'haguésseu vist venir per dins un camp de terrossos, el meu cos em feia trossos per arribar prest aquí, per arribar prest aquí. Si m'haguésseu vist venir, va't aquí 4 cèntims, compraran macarrons, un i mig de mongetes, dos i mig de cigrons, a sa plaça d'Esmoros, allà un guàrdia civil, festatge de Pepa i de Susana d'Espil. Ai, Madonna de sa cabana, aixeca el gos de matí i veureu el sol sortir vermell com una magrana, vermell com una magrana, Madonna de sa cabana. Entre agulles i fils i entre fils i cotó, si no em dones a pressa, de duresa presó, de duresa presó, entre fulles i fils i entre fils i cotó. Mans Unides acaba el 2021 un triani sobre els drets humans com a base de la dignitat de les persones, especialment de les més pobres i de les més vulnerables. Els drets porten aparellats uns deures, com és sabut, que es resumeixen en el bé comú i amb la corresponent solidaritat. Mans Unides vol donar sempre a conèixer i denunciar l'existència de la fam al món i del subdesenvolupament, les causes i també els possibles remeis d'aquesta situació mitjançant accions d'educació per al desenvolupament i reunint els mitjans econòmics, també a través d'actes com aquest, per finançar els programes, plans i projectes de desenvolupament per atendre aquestes necessitats que deia. Només amb la participació de totes i de tots, aquesta tarda també, és possible caminar cap a un món més just per convertir el planeta en un món millor, en un lloc millor per conviure totes i tots. Aquesta tarda també serveix per això, per posar entre tots i totes el nostre granet de sorra en el combat de les desigualtats al món. I ho fem amb els poemes que ja hem escoltat i que ara continuarem escoltant de la mà de l'Associació Cultural Calamars en Tinta. Un gran nom, per cert. En aquesta ocasió amb la Ramona Sáez, la Fina Borràs i en Toni Gol. Senyores, senyors, amigues, amics, bon vespre, bona tarda, Gironella, bona tarda, Mans Unides. És un plaer i una satisfacció estar amb tots i totes vosaltres en aquest recital solidari, aquest recital benèfic de Mans Unides. Aquesta imatge m'encanta, no?, de donar-nos les mans a aquesta organització que des de fa molts i molts anys està precisament treballant amb aquesta causa tan i tan noble d'intentar erradicar la fam del món en general i la fam dels països del sud en particular. Una fam que ve determinada pels molts, molts factors, però hi ha dos factors molt a tenir en compte. Potser doncs, ja sabeu que avui dia està de moda ser políticament correcte i no està gaire de moda doncs, dir les coses pel seu nom, però crec que cal dir-les, que de tants i tants factors que hi ha d'aquesta fam al món, n'hi ha dos de molt importants que cal sempre tenir en compte, que és l'egoisme i la violència. L'egoisme i la violència. Ens agradi o no, aquest egoisme i aquesta violència dominen el món. I mireu què ens diu al respecte el gran sociòleg, grandíssim sociòleg, en Francesco Alberoni, un italià que és catedràtic de sociologia, periodista, i ha estat també polític durant molts anys, i té una obra mestra que es titula Coratge, Coratge. Crec que jo fa anys que reivindico aquest llibre, Coratge, totalment oblidat, totalment desapercebut, totalment ignorat, que si fos ja de lectura obligatòria a partir de P3. Mireu què ens diu, és un manual d'aprofitaments, és un manual de vida, no? Mireu què ens diu Alberoni, diu així.
La violència domina la natura indiscutiblement. Els éssers vivents es devoren els uns als altres. L'home també és violent. La seva història és una successió de guerres i carnisseries. La violència fou cantada pels poetes i santificada pels sacerdots. Amb tot, molts homes han arribat a la conclusió que la violència és nociva i s'han preguntat com frenar-la o reduir-la. El fidel jainista va amb un mocador a la boca per no matar involuntàriament ni una sola mosca. Jesús va dir que estiméssim els nostres enemics. Sant Francesc es va encaminar desarmat, entre els musulmans. Però com es pot evitar la violència quan ens topem amb persones que no ens estimen, que ens insulten, que ens agredeixen, que ens volen destruir? Com ens ho fem per no causar patiment quan fins i tot per realitzar els nostres projectes més desinteressats topem inevitablement amb la ignorància, els hàbits i els interessos d'altres persones? Hi ha qui diu que per evitar patiment cal actuar sense passió i sense odi, amb una actitud distanciada i desinteressada. És una primera resposta. Però amb una actitud distanciada i desinteressada es poden cometre els actes més atrosos. Fins i tot prem el botó que fa explotar una bomba atòmica. Tots els criminals de guerra s'han defensat dient que han actuat sense odi, només per deure, en compliment d'ordres dels superiors. Es necessita, per tant, alguna cosa més. Es necessita la bona intenció. Un dia, el rabí Ben Zakkai preguntà als seus deixebles quina era la via recta per seguir. Un dels deixebles li va donar la resposta correcta: un bon cor, així, de gran. Una excel·lent resposta. Amb tot, la intenció també es pot manipular. A poc, a través d'una acció subtil de persuasió de nosaltres mateixos, arribem a amagar els veritables motius de la nostra conducta: l'ambició, l'interès, l'odi, la venjança. Ens convencem que som moguts només pel desig de fer el bé, per altruisme. Sartre anomenava aquesta actitud falsa consciència. La veiem perfectament en alguns polítics, en molts polítics, que destil·len satisfacció perquè se senten honestos, generosos, justos. Fins i tot el gran inquisidor Torquemada es creia benèvol perquè mirava de salvar l'ànima immortal d'aquells que condemnava a la foguera. Atenció, tota virtut és destruïda automàticament per la complaença de posseir-la. Dins nostre actuen sempre milers d'impulsos negatius. Qui pot dir que el seu propi ànim és absolutament pur? Qui pot dir que no és culpable? Ningú. Si em recreo que essent virtuós, generós i just, em menteixo i em converteixo en orgullós i superb. Amb tot. Hi ha persones generoses que es desviuen pels altres i corren a ajudar-los, mans unides. Que són líders, demostren sensibilitat, respecte pels sentiments i els valors dels seus interlocutors. Guien sense forçar, corregeixen sense ofendre i ajuden sense humiliar. I són humils. Saben disculpar-se i reconèixer els seus errors. Potser el bon cor del que parla Ben Zakkai és aquesta forma d'intel·ligència moral. Francesco Alberoni, Dixit, per vosaltres. Jo ara canviaré d'autor i us faré un poema del llibre Escarcers, de la Maria Mercè Marçal. T'estimo perquè sí, perquè el cos m'ho demana, perquè has vingut de l'ona sense ordre ni concert, perquè el brull del boscatge t'enrama la cabana sense panys ni bernats en un desvari verd, perquè vull, perquè em xucla l'arrel de la follia, perquè és l'amor de llat que ha granat el meu llit, perquè duc ben reblat el veix de l'escorpit que provoca el salobre i encrespa la badia. Perquè sóc massa fràgil per vestir l'aturall,
a la marea viva que em nega a l'endeví. Perquè sóc massa forta, perquè em blegui un destí que han signat sense mi les busques d'un estrall. Perquè l'aigua més fonda no vol ni pau ni treva i pregona ben fort que sóc d'estirp romeva. Maria Mercè Marçal. I ara uns fragments dels dos campanars de l'obra El Canigó, de mossèn Cinto. Doncs què us heu fet, superbes abadies, Mercèvol, Serrabona i Sant Miquel? I tu, decrèpit Sant Martí, que omplies aquestes valls dels salms i melodies, la terra d'àngels i de sants al cel. Los càntics i les llums s'esmortuïren, la rosa s'esfollà com lo roser, los himnes sants en l'arpa s'adormiren, com verderoles que en llur niu moriren quan lo bosc les oïa més a ple. Dels romànics altars no en queda rastre, del claustre bizantí no en queda res. Caigueren les imatges de l'alabastre i s'apagà sa llàntia, com un astre que en Canigó no s'encendrà mai més. Com dos gegants d'una legió sagrada, sols encara hi ha drets dos campanars. Són los monjos darrers de la contrada que, ans de partir, per última vegada, contemplen l'enderroc de sos altars. Són dues formidables sentinelles que en lo conflent posà l'eternitat. Semblen garrics los roures al peu d'elles. Les masies del Pla semblen ovelles al peu de llur pastor agegantat. Una nit fosca, el seu germà parlava lo de Cuixà. Doncs, que has perdut la veu? Alguna hora a ton cant me desvetllava i a ma veu a la teva entrelligava cada matí per beneir a Déu. Campanes ja no tinc, li responia l'oferreny campanar de Sant Martí. Oh, qui pogués tornar-les un dia per tocar a morts pels monjos, les voldria per tocar a morts pels monjos i per mi. Així, un vespre, els dos cloquers parlaven, més l'endemà al matí, al sortir lo sol, recomençant los càntics que ells acaben, los tudons com l'obrera conversaven amb l'estrella del dia al rossinyol. Somrigué la muntanya engallardida com si estrenar son verdejant mantell, mostràs com núvia de joiells guarnida i de ses mil congestes la florida blanca es vendí com taronger novell. Lo que un segle vestí, l'altre ho aterra, més resta sempre el monument de Déu i la tempesta, el torb, l'odi i la guerra, el Canigó, no el tiraran a terra, no es brancaran l'altívol Pirineu. Mossèn Cinto. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Fa molt de goig veure aquesta sala tan plena. Jo us llegiré un poema que vaig fer per una persona que no acceptava una absència. Es diu I tu no hi ets. De sobte, un mal son em desperta. Busco el teu esguard i tu no hi ets. De matinada surto al carrer, faig camí entre la gent, treballo immersa en la rutina, però et penso a cada instant i tu no hi ets. Torno a casa, paro taula amb dos coberts, ressegueixo amb els dits la forma del teu cos marcada en el sofà i tu no hi ets. Passejo pel jardí, testimoni de les promeses eternes. Em trobo amb els amics i estàs present en les converses i tu no hi ets. Cansada, reprenc el camí de tornada. És de nit, tanco la finestra. Escolto com un murmuri les converses dels veïns i tu no hi ets. Intento explicar-te com ha estat el dia. Em fico al nostre llit, allargo el braç cercant-te i tu no hi ets. Espanto els fantasmes que cada vespre se m'arrapen a la pell.
Plorant la desesperança, intento fer-me la idea de l'absència, i tu no hi ets. I és que, a pesar del meu dolor, de l'enyorança punyent i de tenir la teva imatge tatuada a foc en el cor i el pensament, tu ja no hi ets, i mai més hi tornaràs a ser. I ara us llegiré un poema que he fet pel meu net Lluc, que demà farà 4 anys. A tu, Lluc, que despertes cada matí amb un somriure i fas màgia amb el dringar de les teves rialles, que pots transformar el més gebrat hivern en un esclat d'alegre primavera. A tu, que no t'agrada la pluja i canvies els núvols negres de tempesta per núvols blancs de cotó, que amb la innocència intacta creus en la bondat de tothom. A tu, que amb la mirada neta em redescobreixes els vells paisatges, que cada mot recuperes records oblidats en el racó de la memòria. A tu, que cerques la meva complicitat per endinsar-nos en el món dels jocs inventats i que cada dia, amb la música dels tirabols, ballem la Patum completa. A tu, que avui fas 4 anys i amb el desig que la vida et sigui sempre generosa, et dic gràcies, Lluc, per ser com ets, per les abraçades i petons que em regales, perquè la teva alegria es veeix que vòries, per encomanar-me energia, per recordar-me que el temps passa volant, per ensenyar-me que els moments compartits amb tu tenen un valor impagable, per ser el millor generador d'il·lusions i perquè al teu costat els colors grisos no existeixen. Gràcies. Bé, seguim amb aquesta tarda tan intensa que estem vivint, que ens porta a pensar en la tasca de Mans Unides, que com bé saben, com diu aquest cartell, Lluitem contra la fam, treballa per combatre les xifres de la fam i de la pobresa a tot el planeta, que han empitjorat a causa de l'actual pandèmia de coronavirus. Les comunitats més vulnerables del món no estan tenint assegurat l'accés a les vacunes com l'hem tingut nosaltres amb facilitat per enfrontar-se a aquesta pandèmia tan crua. La crisi sanitària derivada de la Covid-19 ha trobat la humanitat immersa en una alarmant crisi mediambiental, també, vinculada especialment tant amb el canvi climàtic com amb l'ús abusiu dels recursos naturals i que incideix especialment a les comunitats més vulnerables del sud. Els grans principis com el bé comú, el respecte als altres, la justícia, la solidaritat queden relegats i amb ells les víctimes de la pobresa, la crisi mediambiental i les pandèmies globals. Aquesta tarda totes i tots posem el nostre gra de sorra per combatre aquestes desigualtats. El nou Esbar Sant Jordi torna ara a l'escenari. Thank you.
No tanqueu les cortines, o deixeu-les així, perquè els hem de donar una cosa a les per Sant Jordi. Ah, així. Com a qualsevol de les persones i de les formacions que ven aquesta tarda aquí, la Berta fa entrega, la Berta Casals fa entrega d'aquest recordatori, d'aquesta participació al nou Esbart Sant Jordi.